Han detingut l'advocat Francisco José Carvajal per la gravació de la declaració de la infanta Cristina. Estava citat a les 11 del matí a Palma per declarar davant la policia. Ha arribat a mitja hora de retard i ha sortit de la prefectura fa només uns minuts, ja detingut, camí dels jutjats de l'Avinguda d'Alemanya. Bon dia. Kine Energy té intenció d'iniciar els sondejos sísmics a uns 50 quilòmetres d'Eivissa durant el darrer trimestre de 2014, d'enguany. Encara li falta l'informe del Ministeri de Medi Ambient, però l'empresa diu ja que l'hivern que ve seria la millor època de l'any per fer les prospeccions. El president del govern central, Mariano Rajoy, ha defensat la necessitat de fer prospeccions petrolíferes en aigües espanyoles durant el debat sobre l'estat de la nació, però ha deixat clar que s'han de fer totes les anàlisis d'impacte ambiental que siguin necessàries. Rajoy creu que Espanya no pot renunciar als sondejos perquè paga una energia molt cara. Són les armes que utilitzaren dos homes per agredir un indigent a Palma. Només la ràpida actuació de la policia va evitar que acabassin a la seva vida. L'agressió es va produir al Parc Pedro Poveda dilluns a vespre. La policia ha detingut quatre persones. Un dels sospitosos ja va ser detingut per la mort d'un altre indigent, això malferit ara fa 15 anys. L'economia balear creixerà enguany més d'un 1%, segons les previsions de la CAEP. La patronal es referma que el 2014 serà l'any de l'inici de la recuperació econòmica. És el darrer informe que presenta Josep Oliver, que deixarà la presidència de la CAEP després de 20 anys en el càrrec. Els tres bars de la platja de Son Bou estan passats de moda. L'Ajuntament de Lleó s'ha proposat fer-los un rentat de cara perquè tinguin un aire més mariner. També els permetrà obrir de nit, convertint Son Bou en la primera platja de l'illa amb oferta d'oci nocturn. I avui hem vist a Palma un dels llocs més luxosos del món. És el Qatar i pertany a la família reial de Qatar. Ha arreglat el club de mà. Té 124 metres d'eslora, heliport i una tripulació de 70 persones. Es calcula que es varen gastar 300 milions d'euros en la seva construcció. I a partir d'avui, les cordes de la guitarra espanyola mai no tornaran a sonar igual. Paco de Lucía ha mort aquesta passada matinada d'un infart a Mèxic. Tenia 66 anys. L'artista era un enamorat de Mallorca i passava des de fa prop d'una dècada llargues temporades a l'illa. Aquí, a les illes, deixa el record de ser una persona discreta, senzilla i educada. Amb ell se'n va el millor guitarrista de flamenc de tots els temps. I en els esports, bon dia. El darrer serial al Mallorca continua obert. Hores d'ara som molt, se celebra el Consell d'Administració que ha de decidir el futur a la banqueta vermella. Partim directament cap allà. Àngel Aguiló, bon dia. Quina és la darrera hora? Bon dia. Ara mateix podem dir que ni blanc, ni negre, ni tot el contrari. Així està ara mateix la situació en el Mallorca, que segueix sense definir el nom del substitut de José Luis Oltra. Du al Consell d'Administració 3 hores bones reunit ja en una reunió molt tensa a la que no és present Uts Klassen, que ha delegat el seu vot en Pedro Terrassa, i ara mateix, ja ho sabeu, dos noms a damunt la taula per part de Llorenç Serra Ferrer, Lluís Carreras com a possible entrenador, i per part d'Uts Klassen el nom de Miquel Àngel Nadal. Està tot obert, com vos deim, la reunió és molt tensa, no s'ha de descartar una tercera via o fins i tot, si la situació es bloqueja, que José Luis Oltra pogués seguir momentàniament en el Mallorca. Així estan les coses. En el temps d'esports vos ampliam tots els detalls. Gràcies, Àngel. Després tornem en directe i mentre estava en marxa aquest Consell d'Administració, on previsiblement s'acordarà ara sí la destitució d'Oltra, l'entrenador feia son Bibiloni el que pot haver estat el seu darrer entrenament al capdavant del Mallorca. La cara de José Luis Oltra ho diu tot, víctima d'una situació surrealista difícil de superar. A la Champions, el Real Madrid disputa avui vespre l'anada del vuitens de final al camp del Schalke 04 alemany. I avui també hem sabut que Rafael Nadal opta novament als Premis Laureus, considerats els Oscars de l'esport. Ladies and gentlemen...